A molts pocs metres hi havia els locutoris, on en Salvador encara esperava l'indult. Tota l'estona miraves el rellotge a veure quina hora era i tal i qual. A part, a les 4 de la matinada van cridar la Imma. I em deien això, on l'enterrem i coses d'aquestes. I jo els enviava a dida, els deia, ustedes lo maten, ustedes lo entierran, i me n'entornava a entrar. Clar, i tornar a entrar, allò encara... A més, el Salvador, cada vegada que obrien la porta, bueno, sí que s'ho passava malament. Esperava que le commutase la pena. Se le notava que lo esperava. Ell esperava una resposta. Porque de vez en cuando decía, a ver si el viejo se acuerda de mí. El viejo debía ser Franco, me imagino, ¿no? Ens vam començar a donar les mans, ens tocàvem, un al cabell, l'altre al genoll o a la cama. Semblava com si haguéssim fet una roda que ens passàvem amb energia uns als altres. Llavors vam estar parlant de la família. La Imma va portar unes fotos, va treure les fotos, vam estar mirant les fotos i comentant-les. Salvador Puig tenia 25 anys i era el tercer fill d'una família de classe mitjana de Barcelona. El Salvi era una barreja de tendresa, de sensible, de tossut, de trapella i de tremendo. Vull dir, un nano... Era foc. I molt... molt just. O sigui, les injustícies no les suportava. Al 74, la mare havia mort i el pare era molt gran. Eren 6 germans, en Quim, que vivia a Amèrica, en Salvador, l'Imma, la Montse, la Carme i la Marsona. I, bueno, si de tots els germans suposo que ens pregunten a qui li hagués pogut passar tota la història aquesta, tothom hagués dit amb ell. En Salvador tenia molt èxit amb les noies. Era dolç, molt alegre, loco. Loco, en el sentit que era capaç de fer moltes locures. Era molt payaso, molt payaso. A mi m'agradava molt perquè em feia riure molt. I era molt tendre, molt tendre, molt amorós. Donava els petons més magres, més macos que m'han donat mai a la meva vida. Petons dolços. A l'Institut Maragall de Barcelona va iniciar la militància clandestina. Que tenia inquietuds polítiques, però va començar a militar per un costat de coses de l'institut, on sigui. I potser per amistat ens va conèixer nosaltres i es va ficar. S'estava anant l'idea que el Salvador era un pobre xicot. Escolta, pobre xicot, no. Del moment que ell fa el pas i conscientment decideix agafar les armes, és conseqüent amb el que ell pensa. Puig Antic no era l'únic condemnat a mort que estava aquella nit en capella. Un estranger esperava ser executat de bon matí a la presó de Tarragona. Se'l coneixia per Heinz Chess i havia mort un guàrdia civil a sang freda. Pel govern era el perfecte complement a la mort d'en Salvador. Matant amb ell un delinqüent comú, es dissimulava el caràcter polític de la seva execució. A la presó de Tarragona no hi havien executat mai ningú. Tothom estava commocionat. Jordi Salvà, un advocat jove i inexpert, havia portat el cas. Aquí és on va passar l'última nit el Heinz Chess. L'última nit, acompanyat del pare Badell, acompanyat d'un pastor protestant, que també li van buscar, i amb 3 o 4 funcionaris de la presó, nosaltres que anàvem entrant i sortint, el seu advocat, el degà del Col·legi d'Advocats, i jugaven al parxís. Se van passar la nit jugant al parxís. No estaven neguitós. Més seré que cap de nosaltres. O sigui que la cosa que ens va cridar a tots l'atenció, estava més seré ell que tots nosaltres. El jesuïta Joan de la Creu Badell havia assistit a altres condemnats, però cap com aquest. Quan li vam indicar a qui volia deixar les seves pertinences, el rellotge, va dir que com que no tenia ningú, que el donava amb el més pobre que li semblava de la presó, que era un portuguès que hi havia. La premsa i la policia havien retratat Chess com un rodamont desequilibrat i van donar per bona la història que explicava. I que era polac, de resultes de la guerra de polac. Això és el que va dir.
i orfe de pare i mare, de bombardejos i coses d'aquestes, que va estar amb uns saltimbanquis, que van donant tombs per Europa. El dia 20 de desembre de 1972, Chess va disparar amb una escopeta robada contra un guàrdia civil a l'Hospitalet de l'Infant. Quan el van detenir, va admetre el crim, però no semblava un delinqüent habitual. La forma d'expressar-se demostrava que pues, havia sigut una persona pues, que havia llegit i que estava, era culta. A la presó de Tarragona, el suposat polonès va fer molts amics, però no va explicar a ningú el seu... Henches no era Henches, no se llamaba así y tampoco era un ciudadano polaco, como se ha dicho durante todos estos 30 años. El periodista Raúl Riebenbauer ha investigat aquí a Alemanya l'autèntica identitat del personatge. En realidad se trataba de Georg Michael Belzel y era un ciudadano alemán. República Democrática Alemana. Era un buscador de la libertad, es decir, él había vivido en aquel búnker que era la República Democrática Alemana y en esa búsqueda de la libertad había sido detenido y encarcelado en varias ocasiones. Belzel havia nascut a Alemanya Oriental, on tenia la mare i dos germans. Era mecànic de locomotores, tenia 27 anys i deixava tres fills. Havia fugit del seu país i tenia terror de... Potser va matar el guàrdia civil per por que el detingués i el deportessin. Després va mentir sobre el seu nom i origen per protegir la seva família. Passades les 6 de la matinada, els funcionaris van obligar les germanes Puig a acomiadar-se d'en Salvador i marxar de la presó. Faltaven 3 hores. Ens van dir que ells tenien que ir. Ja està. I aleshores jo vaig dir que em volia quedar. Perquè jo volia estar a l'execució del Salvador, és curiós això, no? Però hi volia ser-hi. No sé com explicar-ho, hi volia ser perquè pensava que matar-lo, ell sol, amb tanta gent que l'odien, no és molt bèstia. I en canvi pensava, bueno, doncs em posaré darrere d'ell i li donaré la mà, ja està. I clar, llavors li vaig dir a l'Oriol que jo em volia anar, l'Oriol ho va demanar i va dir, ai senyor, que van fer aquests criatura, i que va. Ningú va dir adéu, ningú... Fins aviat, fins aviat, fins després. Com si el tornéssim a veure. És que si no et derrumbaves. Llavors hi ha una despedida tan, tan estranya i tan dura, perquè a més tenies ganes com d'abraçar-lo, però no podies. Perquè el tio també s'ho estava passant fatal. El col·legi d'advocats es començava a buidar després d'una nit frenètica. Era de dia ja, clarejava. I llavors vam estar al bar Model, que era un bar on sempre anaves a prendre alguna cosa quan anaves a veure els presos, eh? Bar Modelo, allà davant. I allà hi havia doncs, altres advocats i hi havia les germanes del Salvador. A les 6 del matí ens van treure de la Model. Bueno, aquella estona no sabíem què fer perquè estàvem destrossadíssimes i, a més, amb l'espera encara quedaven 2 o 3 hores. Llavors vam esperar els advocats, l'Oriol Arau i el Paco Caminal. Llavors vam entrar aquí dintre del bar de Model, que era l'únic que vam trobar obert. Yo me acuerdo de haberlas visto ahí cuando yo me fui para dormir ya. Y vosotros estabais justo en aquel rincón de allí. Era tan bèstia que és que ja... No deia, és que jo ja ni plorava, t'ho juro, eh? Estava com... No deia res. No, no sé, no deia... S'acostava l'hora. Van treure en Salvador de Capella i li van demanar l'última voluntat. Y lo único que dijo él es que quería saber dónde y dónde se li, y de qué forma se le iba a ejecutar. El director se quedó muy cortado, porque el director no tuvo ánimo de decirle, mira, te van a matar aquí con el garrote bien. Cuando salimos de ahí de Capilla, lo pasamos al pasillo previo a donde estaba la sala de paquete, donde lo ejecutaron, estaba el garrote. Cuando se encontró con el juez militar de frente, ya antes de pasar allí, alzó las manos y con el dedo, por los dedos así, le dijo, Majo, lo has conseguido. Entonces, él cuando entró, y vio el garrote, lo que dijo es, qué putada. Se quedó mirando y dijo, qué putada.
El garrot vil mata per asfíxia i estrangulació, però no és una mort instantània. El botxí ha de donar més de 4 voltes al torniquet perquè l'argolla trenqui el coll del condemnat. L'execució pot arribar a durar 15 o 20 minuts i requereix força habilitat. Als anys 70 hi havia 4 botxins en nòmina de l'Estat, que a més cobraven una gratificació per cada execució que feien. Els botxins de Puig Antic i Belzel van cobrar entre 8.000 i 10.000 pessetes. A Espanya, el garrot vil va substituir la forca en el segle XIX com a sistema legal d'execució, ja que es considerava més decent i humanitari. Puig Antic i Georg Belzel van ser els últims agarrotats a Espanya, però no els últims executats. Els 5 condemnats de setembre del 75 van ser afusellats. No hi havia prou garrots i botxins per tots. La pena de mort va ser abolida a Espanya l'any 1978, amb la proclamació de la Constitució. A Tarragona tampoc no havia arribat l'indult. Belzel es va acomiadar de tothom. I vaig estar amb ell i li vaig donar la comunió i vam estar parlant una llarga estona i després va rebre l'unció dels malalts també. I em va dir que no tenia ningú, això amb un mig riure, mig somriure, i que encara que tingués algú, que en aquestes alçades va fer un gest en aquestes alçades, i llavors ens vam abraçar i vaig marxar perquè no vaig voler, a pesar de que deien que tenia aquest dret, no vaig voler exercir el dret de veure l'execució. I desitjava veure'ns la cara i no volia que li tapessin els ulls, però jo li vaig indicar que era millor que li tapessin, que li vaig convèncer, i ell me va donar una abraçada i em va donar un petó i jo el vaig acompanyar fins al lloc de l'execució i vaig estar amb ell tot el temps abraçat a ell.